Beniparlem, un podcast per aprendre valencià amb Aina Monferrer. Benvingudes i benvinguts a un nou podcast de Beniparlem per al web Apunts de Llengua d'Apunt. Avui conversarem amb dos creadors de contingut d'Altea amb una informació genètica quasi idèntica que estan revolucionant les xarxes socials en valencià i amb qui comentarem rutines útils per a l'aprenentatge de llengües. Esteu preparats? Donem la benvinguda a Aitor i a Loren a Beniparlem, el poble per a millorar el teu valencià formal. Aitor és estudiant de comunicació audiovisual i també és el director, o com li diríem, el responsable de Poblet, com és això? Coordinador, podríem dir, no? Però també és una estructura horitzontal. Molt bé. Aleshores, coordinador de Poblet. I què és això de Poblet? Doncs Poblet.info és una web que naix per a que la gent pugui trobar de la forma més fàcil possible tota la creació de contingut en valencià, és a dir, totes aquelles persones que en el seu temps lliure fan algun vídeo o fan alguna creació dirigida a les xarxes socials i que ho fan en clau valenciana, perquè les xarxes socials i els seus algoritmes no afavoreixen que una llengua com la nostra tingui la visibilitat que altres. Per tant, naix d'aquesta manera i ja és tota una comunitat de creadores i possibilitadora de projectes que a poc anem desenvolupant. Molt interessant, productores audiovisuals, no tardeu a fitxar-lo, que a este se'l rifaran. És un cromet. Loren és un sociòleg aficionat a la Premier League que està clavat en tots els xafarranxos festius de la faç de la Terra i que té un projecte audiovisual que es diu Patalla Avant. Què és això de Patalla Avant? Exacte, bueno, estic clavat en Poblet perquè és un canal de futbol en valencià, perquè bueno, jo sempre havia consumit moltíssim de futbol, no sols ben partits, sinó també pues, veient altres canals de YouTube en castellà que parlaven del tema, hasta que un dia vas dir, vaig a fer jo el contingut i a dia d'avui pues, faig el canal que a mi m'agradaria trobar. I això, pues, bueno, tracta un poc de futbol d'ací, però també, pues, com tu has comentat, la Premier League, és la lliga anglesa, i un poc de tot, però bueno, tot relacionat sempre en el món del futbol i alguns també relacionats en el món dels festivals, també futbol i festival, que més sol mesclar a voltes vídeos, que també és la meva altra passió. Molt bé, la música, és a dir, la cultura popular, no? Exacte. El futbol, els festivals, molt bé, molt bé. Tot el que siga divertit, ahí ens encensem a fer-ho. Sí, ahí estarem. No vos en perdeu una, Vosaltres voleu aprendre llengües en un futur? Aitor, Loren? És interessant i és molt guai, és molt enriquidor. Per tant, sí, quan jo tinc temps, sempre és una assignatura que, a banda de llegir, que vull que m'agrada més, també aprendre llengües em fa sentir molt bé, per tant, sí. I llegint també s'aprenen llengües. Totalment, totalment. Si voleu aprendre llengües, heu de fer-vos l'ànim ja, perquè és un camí llarg, cosa que no vol dir que siga un camí desagradable, ja que hi ha molts hàbits del dia a dia que podem modificar lleugerament i això ens permetrà anar aprenent llengües de manera progressiva i plaent. Avui vos presentaré algunes rutines recomanades per aprendre llengües. Per descomptat, la llista es pot ampliar, però jo vos proposo truquets que m'han anat bé a mi com a aprenent de llengües, de francès, d'anglès, de portuguès, i que queda malament que ho diga, però a pesar que sóc professora de llengües, jo no tinc facilitat per aprendre'n de noves. M'ho he de treballar. I vosaltres, Aitor, Loren, vosaltres teniu facilitat per aprendre llengües? A mi sempre m'ha costat, és una assignatura pendent que tinc, perquè sempre com que em costa aprendre, sempre diuen que el valencià, que els que parlen valencià i castellà tenen més facilitat per a aprendre idiomes. No sé si jo si és el meu cas, però sí que m'agradaria en el futur pues, de pegar-hi canya. Si només fores castellano parlant o només valenciano parlant, segurament encara et costaria més, perquè el fet de ser bilingüe actiu des de xicotet et facilita l'aprenentatge de llengües. Sí, en aquest cas sí que ho tinc en compte i per exemple, l'anglès una vegada em vaig posar per a treure la titulació del B1, sí que em vas notar que em donava una certa soltura a l'hora de poder entendre més fàcilment, no?, com es construeix un llenguatge, en este cas la construcció similar a les llengües que ja parle, però tampoc ho tinc jo molt fàcil, he d'estar atent a este capítol a veure què ens contes. Doncs a veure, el consell número 1 seria que si voleu aprendre moltes llengües heu d'evitar posar-vos els audiovisuals en les llengües que ja domineu molt i començar a buscar en les plataformes pel·lícules o sèries que no estiguen en les llengües que useu habitualment. Aleshores, Aitor, Loren, ens recomaneu alguna sèrie o pel·lícula que estigueu veient ara mateix i que podríeu posar-vos en versió original, si no ho feu ja? Doncs sempre han dit que està molt bé la versió en anglès de Peaky Blinders, la sèrie... És complicada d'entendre perquè parlen molt col·loquial, però sí. Sí, però sempre diuen que no, que és molt bo. La sèrie guanya molt si te fiques en anglès. La recomano.
I Aitor? Pues podríem veure la pel·lícula Call Me By Your Name, la sèrie Sex Education, i jo, per exemple, una que tinc pendent és Breaking Bad, i ja posat, doncs, hauria posar-me-la en versió original. Sex Education i Breaking Bad s'entenen més que Peaky Blinders. I Call Me By Your Name està en anglès i en italià o només en anglès? O mesclada, no ho sabem. No ho sé, la veritat. Jo és que la primera vegada que la vaig veure va ser en castellà, tot i que m'insistiren, va dir, vinga, en versió original. I jo en aquell moment rebutjava més la idea, però sí que és veritat que últimament quasi tot l'audiovisual que consumisc ho faig en versió original amb subtítols. Val la pena. I els subtítols és molt important que vos els poseu en la llengua original, si realment enteneu una miqueta de la llengua original, perquè és una llengua romànica o perquè l'heu estudiada pel que siga, doncs és millor que si esteu veient en anglès Peaky Blinders que us poseu els subtítols en anglès. És millor per a l'aprenentatge de llengües que no que vos poseu els subtítols en castellà o en valencià, que no ajudaria tant a aprendre anglès, en aquest cas. Un altre consell és que dediqueu 5 minuts cada dia a fer exercicis automàtics d'una llengua. Per exemple, en el web Apunts de Llengua, on podeu triar vídeos per temes, per nivells, o en alguna app, com puga ser Duolingo, Memrise, el Jugallengua, el Lyrics Training, alguna app que vos permeta fer exercicis mecànics, ràpids i lúdics. El que val és la constància. Més val 5 minuts al dia que 3 hores un dia al mes. I també vos dic que més val una conversa real amb algú que 20 minuts d'exercicis en un llibre de text. Aleshores, ahir heu de veure que vos va millor. Vosaltres, Aitor o Loren, heu fet servir alguna app alguna vegada per a repassar valencià, anglès? Jo, per la meva banda, sí que tinc sempre el diccionari de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua per a consultar sobretot vocabulari, però quan he estat en Itàlia, per exemple, he vist a diversos companys de per allí que estan en el Duolingo en un moment puntual. Jo, què feu? No, el Duolingo, perquè estem ahí posant-nos al dia per a defendre'ns. Amb l'autobús o estàs al bany, no? Tens els teus 5 minutets de repassar. Jo tinc que començar a implementar. Tinc el Softcatalà sempre ara més pendent per a corregir les meves errades, que són prous. Però sí que tindria que començar a utilitzar aplicacions per a un poc millorar la utilització de les llengües. I alerta amb el Softcatalà perquè és orientatiu, però no prescriptiu. Després sempre ho hauràs de contrastar amb el Diccionari Normatiu Valencià de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, perquè pot donar-te respostes que siguen alguna cosa que no estiga bé. És un traductor orientatiu, però després ho has de repassar amb un diccionari normatiu oficial, com el de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. Ben i parlem, un podcast per aprendre valencià amb Aina Monferrer. També és important identificar els prejudicis lingüístics negatius tant envers les llengües com a aprenents de llengües. Això que pensem nosaltres, per exemple, Loren o jo, no se'm dona bé, no sóc bona aprenent llengües. Això, en el fons, ens impedeix també un aprenentatge efectiu de les llengües, perquè ja és com si fórem esportistes, no? Si dius, jo no sé tirar bé els tirs lliures, doncs no t'ajudarà a encistellar els tirs lliures, no? És una qüestió psicològica. Aitor, Loren, teniu alguna llengua que penseu que sona molt bonica? O alguna a la qual li tingueu una mania perquè no sona bé? Sempre diria que el valencià és la llengua més bonica del món, però m'agradaria molt aprendre, perquè sona molt bonica i m'agrada molt la música que fan en aquesta llengua, euskera. Euskar és una llengua molt interessant, una llengua dinosaure molt antiga. Hi ha un grup com Zetac que sona molt bé. A mi l'italià, perquè és que qualsevol parauleta me sembla molt boniqueta i qualsevol construcció, no, d'una oració m'agrada molt. Estic ahí una llengua enamoradeta per veure si algun dia em llance. Molt bé. Doncs sempre pot ajudar, no?, esta motivació. Però que en el fons no hi ha llengües que sonen millor, que sonen pitjors per elles mateixes, sinó que depèn de les teves experiències en aquestes llengües, doncs pots enamorar-te en alemany, pot sonar-te molt bé l'alemany, si els teus pares són alemanys i s'estimen en alemany, per exemple, tu naixeràs pensant que l'alemany és una llengua dolça. Aleshores, això sempre són prejudicis i ho hem de tindre clar. Si teniu l'objectiu d'aprendre valencià perquè és requisit o mèrit per a un treball i penseu que el valencià no val per a res, que és avorrit, que és inútil, vos costarà més d'aprendre. En canvi, si teniu en compte que aprenem valencià, esteu aprenent una llengua que té 10 milions d'usuaris, que té més parlants que el suec, que el txec, que el grec, que el danès, que el finès o que l'eslovè, i que té tants parlants natius
en la Unió Europea com l'anglès, doncs aleshores pensareu que esteu aprenent una llengua útil, una llengua que se vos farà més fàcil aprendre perquè confiareu que és pràctica i important per a vosaltres. Això ho sabíeu, totes aquestes dades? Jo sí, perquè les tinc prou en compte. A més, sé que en diferents universitats a nivell europeu també se dona el català, no?, per a que la gent l'aprenga, i això moltes vegades ho conta algun amic i li sorprèn molt perquè no té aquesta idea de que la nostra llengua és molt més potent del que pensa, tant a nivell de parlants com per importància, no?, que li donen en altres països també. Doncs sí, és una llengua de la col·loquialitat nostra, però també és una llengua amb la qual es fa ciència. Hi ha més de 300 universitats de tot el món en què s'estudia la nostra llengua. Hi ha carreres de filologia de la nostra llengua a França, s'estudia al Brasil, a Xina, és a dir, que és important també en la seva part formal i acadèmica, literària, etc. Aleshores, adoneu-vos també un altre consell que vos done, és que vos adoneu que en 2 mesos no es pot aprendre una llengua, sinó que aprendre llengües és un procés a llarg termini, a mitjà termini, i per tant l'hem de planificar bé. Hem de marcar-nos objectius a curt termini, però sobretot a mitjà i a llarg termini. D'ací 10 anys, quines llengües vos agradaria parlar a vosaltres? Per exemple, Aitor, d'ací 10 anys, si jo et preguntara què t'agradaria dir-me que saps parlar? Doncs, per descomptat, ja que l'estic mencionant l'italià, i saber un poc més o tindre més nocions sobre algunes de les llengües que hi ha a l'estat espanyol, no sol ser el català, sinó com pot ser el gallec, o com bé comentava el meu germà. L'èuscar. L'èuscar, el que passa que eixa, pel que tinc entès, no, l'origen és distint i, per tant, les construccions en eixa llengua són distintes i, per tant, hauria de parar més atenció. Però sí, conèixer un poc més també les llengües d'ací m'agradaria. A mi m'agradaria perfeccionar l'anglès, no? Sempre és important a l'hora també del mercat laboral i tot. L'èuscar, que ja he mencionat. M'agradaria poder tindre una conversació mitjanament normal en èuscar. Sé que és algo complicat, però... No tant. És posar-se. Si tu t'estudies les estructures que es fan servir per quan vas a un restaurant, quan coneixes algú, quan viatges, tampoc no és tant d'esforç. A banda, l'èuscar té, per exemple, coses fàcils com ara que només té 5 vocals, com el castellà, i també doncs, que el 60% del vocabulari de l'èuscar, com en el cas de l'anglès, prové del llatí. Aleshores, tu pots llegir un text en èuscar i ja vas identificant moltes paraules. És veritat que és una llengua aglutinant, no flexiva com les nostres, i aleshores compon els significats en un enunciat d'una manera diferent, però no és tan difícil com a priori pensaríem. És llançar-se, sí, i tindre aquest ànim de veres per voler fer-ho. Sí. L'actitud, com comentaves, és clau. Una motivació intrínseca. I sabeu que es pot estudiar a l'Escola Oficial d'Idiomes de Castelló o a la de València Saidia, es fan classes d'èuscar. Doncs un altre consell és que respecteu els parlants de totes les llengües. Parlar en una llengua o en una altra no et fa ser mal educat. A molta gent que està aprenent valencià realment li agradaria poder tindre converses en valencià i no pot perquè els valencianoparlants ens passem al castellà de manera automàtica perquè pensem que és més educat fer-ho, quan en realitat el que estem fent és impedir que algunes persones tinguin l'oportunitat de practicar el seu valencià. Vos costa ser fidels lingüístics o en este sentit sou... Cada vegada més, jo crec que cada vegada més, però alguna vegada em passa, per exemple, tinc una companya a classe que per descendència familiar té rasgs asiàtics i alguna vegada m'he llançat a parlar-hi directament en castellà i ella ha sigut qui m'ha contestat en valencià i jo he pensat, és que sóc estúpid, no? Sóc tonto, no, per què he pensat això, no? I a partir d'aquest tipus d'experiències són les que me n'adonen, no? Sí, moltes vegades de forma automàtica ens canviem, no? Depenent, com ha dit Aitor, de rasgos i tal. Però sí que és veritat que fa ja uns anys vaig fer el canvi de manera conscient. El canvi de xip. Parlar sempre valencià, no? I te sorprenderies la quantitat de gent que parla valencià que no esperaries, no? En ambients formals i informals, i que n'hi ha que fer aquest canvi per a... Inclús gent que es sorprèn, no? Quan vas a un establiment, a algun negoci i parles en el valencià, doncs, ostres, sorprèn. La gent normalment no entra així parlant esta llengua i, per tant, ja es crea com una connexió extra i tot que és molt... No sé, hi ha confiança. Ja ho crec, doncs sí. I ara, doncs, per acabar els consells, també diríem que cada sastre fa el seu nuc
i per tant cadascú tindrà les seues estratègies per aprendre llengües, les llengües que els agraden i que els funcionen. Podeu trobar productes audiovisuals en les llengües que esteu aprenent, podcasts, com Ben i Parlem, o canals de Twitch, com el de LletTV, comptes de TikTok, com el de Pantalla Avant, de Loren i molts altres per aprendre valencià. I també podeu, si vos serveix, fer servir recursos més tradicionals, com ara anar enganxant pòstits per casa amb paraules, si les persones amb qui conviviu no vos m'emprenen per això, o escriure llistes de paraules, assistir a classes, que sempre crea un grup, una dinàmica molt interessant per aprendre. I la millor manera d'aprendre llengües és estar en contacte directe amb la cultura i poder practicar, no? També es pot aprendre, doncs, lligant, no?, amb persones, tenint ahí relacions amistoses sexoafectives, que sempre ajuda, no? En tots els àmbits. I a més, quan ho tens en distintes persones, a mi m'ha parlat gent, jo sempre les he fet en valencià, però hi ha gent que ho ha fet amb gent en altres llengües i dius, ostres, que distintes aquestes paraules, o què, no? I bueno, també és una forma de normalitzar-ho inclús en aquest àmbit. Hi ha molta gent que aprèn llengües per amor, que això també és un acte... i tant. Sí. Una cosa que podria fer jo crec que si m'enamoro d'algú de País Basc, pot ser que aprenga euskera. Sí, pots anar a veure què cau per ahí. Que sàpiga la gent de País Basc que es prepare, no? Doncs passem al joc. Voleu jugar? Sí, anem allà. Això hem vingut. Ben i Parlem, un podcast per aprendre valencià amb Aina Monferrer. Este joc es diu Cainisme lingüístic. Heu de criticar al màxim el vídeo que vos toque comentar. Posaré fragments de vídeos vostres i n'analitzarem els errors. Quan pose un vídeo de Loren ha de parlar Aitor i quan pose un vídeo d'Aitor ha de parlar Loren. Comencem amb un fragment de Loren que comenta Aitor. En el número 5 teníem el Brighton, un equipo que la veritat és que és complicat fer una samarreta lletja perquè els colors són molt bonicos, però diguem que l'estil que han fet no m'acaba. Diguem que té com el collet, ¿vale? El collet queda mal perquè el collet acaba just en les línies, ¿vale? O sea, acaba com molt precipitat, no m'agrada gens. La publicitat talla totalment la samarreta de línies i com que les sombreres, no sé si ho he dit bé, són com massa amples, saps? Ell mateixa ja ha dit, no sé si ho he dit bé, la de les sombreres, i també he dit una cosa només començar, el collet. El collet i em sembla que una altra. És que el meu germà, jo de vegades faig burla perquè en molts vídeos arrea moltes sabataes, que dic jo, no? Que... Faig una quantitat de sabataes bestial per vídeo. Com diríem ombreres? Com es diuen ombros? Muscleres. I tens un mot crossa que també s'ha d'intentar anar variant estructures, que és com que. Sí, no, jo en meus vídeos, com estic emocionat, parlo ràpid i tot, hi ha vegades que després miro el vídeo i dic, què estàs dient? Una manera de millorar molt és veure't a tu gravat. Al principi a la gent li costa lo d'escoltar-se la veu i tal, i de fet tinc amics que em pregunten quan comencen, ostres, no te sona estrany? I jo, bueno, és que ja tota la vida m'estic escoltant, jo ja m'escolte com m'escolten les gravacions, ja estic massa acostumat a això. Doncs sí, vinga, ara canviem. Un fragment d'Aitor que comentarà Loren. Ningú neix sabent com gravar, com parlar-li a la càmera, com editar un vídeo, com publicar-ho, com gestionar la teua pròpia marca, com gestionar una comunitat i molt menys com donar-te d'alta ni senda. Crear contingut a les xarxes socials és, sense dubte, cursar un màster d'autoaprenentatge en solitari. Però això s'ha acabat. Este dissabte comença el projecte de l'Acceleradora, que consta principalment de 4 sessions formatives on tractarem temes de marca personal, monetització, creativitat, ferramentes, papeleos, burocràcia i tot aquest tipus de coses que nosaltres hauríem de saber. Perquè per als que tenim un projecte o volem començar alguna història a les xarxes socials és una oportunitat realment històrica per rebre una formació gratuïta per a tirar endavant les teves iniciatives. Aitor, ese vídeo, esa chapa se ha pegat a tot el món que coneix. En algun moment, ja sé que de festa o estant en casa, li pega una chapa de per què no fas contingut, crea contingut... Sí. Però és molt fàcil. Però així he acurat més el llenguatge que no en ambients col·loquials és com... És correcte, estàs com més parlant una miqueta més lent i més conscient. I perquè ahir primerament hi havia un guió, és a dir, jo havia fet una de forma escrita, m'havia preparat aquest vídeo, no com altres, perquè sí que no volia oblidar-me de les coses que havia de dir, i per tant, primer, al fer-ho escrit, és on vaig acurar el llenguatge. Crec que has dit no com altra gent que no fa... Sí. En el vídeo sí que estaves dient gent sense apitxar, però ara no ho sé. I papeleos he dit, bueno, que això... I com diríem?
Paperassa. paperassa. No, i ahir té un llenguatge molt més correcte que el meu en totes les ocasions. En moltes ocasions, però en totes. No és molt greu, Jo crec que és més correcte, crec sens dubte, però jo crec que sense dubte estaria ahí. El que sí que m'ha sobtat a mi més és projecte. Has de dir projecte. Projecte, projecció, injecció... Ahí no fem una Y. I un dubte que tinc jo que dic en alguns vídeos, almenys Almenys està bé. és correcte. És correcte. Clar. És que com no m'acaba de sonar moltes vegades, tenia el dubte. I mira, ara que estem així en el programa amb Aina, Clar, anem a pregunteu resoldre. el que vulgueu. Estic buscant sens dubte. Sí, és correcte sens dubte. No es considera formal sense dubte, però no és res greu, no patiu per això. A veure, ara un altre tall que no és ni d'un ni de l'altre, però me l'he trobat i he al·lucinat una miqueta. I Rajem igual, no? Rajem... Sí, critiqueu. Hòstia, una cosa molt de joves. Tu te'n recordes d'este xic que mos seguís en Instagram, al Club Avalà? Ai, això tenim que parlar-lo, menys mal que t'has recordat. Perquè això al igual sí que anem a fer nosaltres un punto i digo sí, Belio, perquè n'hi ha una persona que, com li dient? Loren Munoz. @Loren Munoz, si mos està escoltant. Hem vist que ens seguixes en Club Avalà, però no ens seguixes ni a mi ni a Elies. En quin dels dos vols lío? Vull dir-te, tens que anar dient-ho ja, perquè hem vist que estàs com tremebundo. Ese vídeo... Històric, Què és? Història de la creació en valencià, Exacte. Jo ese dia em vaig pensar un dia... Ai, crec que se venia... nuega. Crec que venia de festa i me vaig pensar com m'interessaca i mal si tinc notificacions, mensatges de WhatsApp de gent que feia temps no parlava. Eixe dia ens vam juntar, no sé si al migdia... I jo... no, TikTok, no sé, entre... I clar, jo es coneixia a aquests dos, perquè, bueno... Tenen un podcast. Tenen un podcast, però Sí. personalment no els coneixia. I vas dir, que gent més descarada, saps? I aquesta gent si volia utilitzar la llengua per a lligar... Ahí podries haver practicat el valencià format. Damunt, es vas conèixer al dia següent. Es vas conèixer i com que... Sobretot, ell estava com un poc vergonyós, en plan... acabo de conèixer-lo i acabo de parlar d'esta persona, Molt no? valents per TikTok, però després... Però sí, són gent prou peculiar. I així el llenguatge tenen un registre, bueno, fan un podcast que és molt col·loquial en aquest sentit. Pot ser... Babala Club, no? Club Babala. Club Babala. Acuren en alguna cosa, però en general com fan un ambient molt distès i col·loquial, doncs ja ho hem pogut notar en certes expressions que també utilitzen castellanismes. Diuen mosatros, més formal seria nosaltres, ens, però clar, si fas un contingut molt col·loquial i te'l penges tu a les teues xarxes, per descomptat, ningú et controla, tria tu el Exacte, registre. sí. Com diu Aitor, és un podcast pues, molt col·loquial, no? molt vasto. Han utilitzat també la paraula tremebundo, no? Que és una expressió així que... Trement existeix, no sé si tremebunt, això ja no ho sé. Busquem, que no estic segura. Em sorprendria que fora correcte. Sí, correcte, tremebunt, tremebunda. Mira. Loren, tremebunt. Tremebunt. Estàs tremebunt, Tenia que haver comentat. No es diu tremebunt, es diu tremebunt. Eres tremebunt, no estàs. Brutal. Vinga, doncs ara passem al tancament del programa i moltes gràcies per haver vingut als dos i ara, abans d'acabar, escoltaré uns talls de Juan Carlos Moreno Cabrera, que és un catedràtic de Sociologia de la Universitat Complutense de Madrid que ens fa reflexionar amb algunes afirmacions. Per exemple, Aitor, Loren, penseu que hi ha llengües més fàcils i més difícils d'aprendre? No, són llengües distintes i totes posar-se, com tu has comentat. Jo l'únic que crec que és més fàcil o més distint és si s'assembla un poc a les que tu parles per la forma de construir-les, no? Doncs ara posem un tall de Juan Carlos Moreno Cabrera a veure què diu en este sentit. Ahora bien, si nos fijamos en algún aspecto concreto de la lengua, pues sí que podemos encontrar diferencias importantes entre una lengua y otra, aunque ya digo que en su conjunto las lenguas presentan un grado de similitud, de complejidad o simplicidad similar. Por ejemplo, se dice que el español es más fácil de aprender porque tiene 5 vocales. Este es uno de los grandes mitos que se repiten continuamente. Pero esto no es determinante en absoluto, porque, por ejemplo, el vasco tiene también 5 vocales y eso no ha, digamos, permitido que esta lengua se considere como fácil de aprender. Una altra afirmació. Penseu que és millor, més útil, estudiar les llengües amb més milions de parlants? Com més milions de parlants, més útil és estudiar una llengua. Què penseu? Jo crec que no, depenent de l'ús que li vaig a donar, és a dir, si la parla més milions de parlants, doncs pot ser amb més gent et puguis comunicar amb facilitat, però d'altra banda, si tu no vas a tractar amb gent que parla aquestes llengües, doncs potser no t'aprofita, no? Clar, aprender finès, així, si no vas així del territori,
no és tan útil, no?, com aprendre la llengua d'ací. Si és que vols implicar-te en la cultura, parlar amb la gent d'ací, depèn de la situació. Doncs Moreno Cabrera ho explica així. Entonces, claro, uno puede pensar, bueno, mejor que yo me ponga a estudiar chino, porque hay muchos más millones de chinos que personas que puedan pero aprender. Eso es un poco absurdo. Bueno, ¿es pragmático? Es un poco absurdo, no, porque vamos a ver, ¿cuánto tiempo necesitaría yo para comunicarme con 400 millones de personas durante un minuto, solamente un minuto? Pues si hacemos el cálculo necesitaría 1.500 años. 1.500 anys per a parlar amb els 400 milions de xinesos que existeixen. Mare meva. Doncs està clar. Sí. Nosaltres parlarem amb gent d'ací, del nostre territori i en general de gent que coneix les llengües que es parlen a Espanya que no amb xinesos, no? Clar, i el cas de l'anglès, penseu que és més útil que una altra llengua per a parlar-lo al Regne d'Espanya que posen els nostres DNI? Bueno, quasi tenim molt idealitzat l'anglès i és veritat que a nivell laboral potser te siga útil saber anglès igual que saber altres llengües. Mira, a veure com ho explica Moreno Cabrera. Si yo estoy buscando trabajo, pues quizás será más útil para mí, en un mundo como el de hoy, empezar a estudiar inglés, si es que no lo sé ya, que empezar a estudiar catalán. Bien. Si uno se encuentra en ese dilema... Vamos a ver, si yo aspiro a trabajar en una multinacional, pues es evidente que necesito saber inglés. Pero es evidente también que no todo el mundo va a trabajar de directivo en una multinacional. Hoy por hoy, el catalán es más útil que el inglés para encontrar trabajo. Vosaltres penseu ser directius d'una multinacional? La veritat és que no, jo tinc més pensat ser uno d'ací que no d'una multinacional, i este dilema es podria extrapolar a les xarxes socials. Tot el món es pensa que ha de fer un contingut per a que la globalitat del món el pugui entendre i compartir i arribar a ser viral. I en el nostre cas, tant del meu germà com de mi, hem trobat l'èxit de crear contingut al fer una creació que va dirigida a un públic concret, que és el públic que coneix i parla la nostra llengua, i ells ha sigut realment el nostre èxit i no buscar la globalitat. Perquè el nínxol de mercat és molt més concret, no?, en valencià. Arribes als teus, al final, arribes als teus. Que és el que vols, és el que vols. I no res, doncs moltíssimes gràcies. Fins així ha arribat este capítol de Ben i Parlem. Estudieu les llengües que vulgueu, però estudieu llengües al llarg de tota la vida, que és gratis i és molt bo per al cabet. Adeu, moltes gràcies. Adeu. Ben i Parlem, un podcast per aprendre valencià amb Aina Monferrer.